Bon migdia, família. Hora de dinar, pàncreas. I després, a caçar llengots i Spidermans per aquestes muntanyes. Bolets o pàncreas. Massa tiberi per poder triar si vull fer postres. Crema de bolets. El Carnage guanya. He guardat el segon plat per poder fer postres. El colant estarà més bo que el pàncreas, els ulls o els pulmons de l'Spiderman. La teca estava de puta mare. Ara ja no faré la matança. A cal Marçal ho fan molt bé. Em sembla que hi haurem de tornar la pròxima vegada.